Soc el diable morellenc i us explicaré, forasters, la història d'un poble on s'hi remenaven molts calés. Un poble ban rural, ple de pagesos saberuts, vigilat per guàrdies civils d'allò més barruts. Tot això, però, canvià amb l'arribada de l'empatrol, dels diners, el fum i la brutícia, en començar el descontrol. Contents i ben pagats, els morellencs agraïts treballaren a la gran fàbrica d'aquests grans malparits. I per què no hi hagi soroll? Un ajuntament obedient, governat eternament per la màfia convergent. Primer amb l'empatrol i després amb la construcció. Som el poble que millor s'ha venut al millor postor. Ara toquen retallades, ajustar-nos al cinturó, però bé que quan els teníem els gastàvem amb devoció. I ara, aquest gran forat que hi ha a les arques municipals, sembla que s'ha solucionat, anant al banc a demanar caritat. Lucifer, no val a badar. Aquests encara ens faran pagar tots aquests anys de disbauxa que han deixat net a la caixa.